A Vinyorella, Andratx, hi trobam aquest pi. Pertany a l'espècie més comuna de les Balears, però una malformació provocada per un fong el fa únic. No té tronc i totes les branques creixen des de la base, per això es diu pi remut. Tan especial és que està inclòs en el catàleg d'arbres singulars de les Illes Balears. Una tempesta de 2007 va tombar i arrabassar una part del pi. Per evitar-li més mal, el Servei de Protecció d'Espècies de Medi Ambient hi ha instal·lat una estructura per estalonar-lo, que ha costat 7.000 euros.